L'objectiu d'aquest vídeo és el de presentar les novetats incorporades dins l'sbconte.net a la versió 2015. A grans trets hi ha 6 grans apartats de canvis. Uns, els que afecten la interfície d'usuari, nous llistats, com pot ser el balanç de saldos mensual o l'ABC de clients i proveïdors, les noves opcions del REC, un nou editor de circulars complet que permet incorporar gràfics, tipus de lletra, etc. I, com sempre, petites millores i ajustaments. Anem a veure. Començarem per la interfície d'usuari. El primer canvi que podem veure són els canvis de les icones. Bàsicament, què s'ha fet? S'ha canviat la icona i s'ha posat les inicials de l'opció, a efectes que sigui més fàcil de reconèixer l'opció del menú que volem utilitzar. Tot i així, com sempre, si ens col·loquem damunt de l'opció que volem utilitzar, ens diu el nom complet de la mateixa. El següent canvi s'observa quan obrim diverses finestres. Per exemple, obrim la finestra de manteniment d'assentaments i la de manteniment de pla de comptes. I aquí podem observar que ha aparegut una zona nova. Quina utilització té? Bàsicament la idea és poder canviar la finestra d'una forma molt més còmoda que abans. En versions anteriors calia anar a l'opció de canvi de finestra i demanar el canvi, i ara ja senzillament fent un clic damunt de la pestanya pertinent i ja ens va a l'opció que volem. Aquesta zona té un menú emergent associat, que s'accedeix com sempre per el botó dret del ratolí, que ens dona tota una sèrie d'opcions. Les més significatives és que podem ubicar aquesta zona de pestanyes al cantó de la pantalla on més ens interessi. Per exemple, el podem posar a mà dreta. Tornem a posar-ho a dalt. Si això no ens interessés, també podem ocultar senzillament aquesta zona i oblidar-la, i treballar com fins ara. Si l'hem treta i la volem recuperar, cal anar al menú de veure i marcar l'opció de barra de finestres, i ens tornarà a aparèixer. El següent canvi d'interfàcia d'usuari és que s'ha fet actiu la zona del número de versió. A on ens porta aquesta opció? Si fem un clic damunt d'ella, ens dona pas a una finestra on veiem tota l'evolució de l'sbconte.net a internet, totes les versions publicades amb els canvis documentats, per saber realment quins canvis té i quins canvis no té. Fins i tot podem descarregar la versió que ens interessi concretament senzillament fent un clic a l'enllaç. Ens porta al navegador, ens porta a la nostra pàgina web i des d'aquí es pot descarregar. Finalment, l'últim canvi que hi ha és que s'ha fet més senzill l'accés al suport tècnic online. Amb la inclusió de la icona a la barra de tasques es fa molt més àgil i molt més ràpid l'accés a aquesta opció que tan sovint fem servir. Aquests són els canvis d'interfàcia d'usuari. Anem a veure els nous llistats. Comencem per el balanç de saldos mensual. On està ubicat? Anem a tancar. A l'apartat de comptabilitat, a la zona d'informes, tenim l'opció de balanç de saldos mensuals. Què ens fa? Ens dona els saldos de les comptes seleccionades o la variació del mateix per un grup de comptes. Per exemple, anem a fer un exemple del grup 6 i 7. Ho farem a 3 dígits i amb saldo acumulat. I aquí tindríem les comptes seleccionades i tots els mesos de l'exercici comptable amb els diversos saldos. Senzilla, fàcil i pràctica. Un nou informe, l'ABC de clients i proveïdors. Aquell llistat està basat en llibre d'IVA i per tant s'ha ubicat a la zona de l'IVA. Aniríem a IVA, als informes i demanaríem l'ABC de clients. Què ens dona? Ens dona, ja sigui per clients o per proveïdors, les diverses comptes, ja siguin per compte comptable o agregades per NIF, i ordenades per la suma del volum d'operacions. Es permet afitar els resultats per imports, ja siguin de base imposable o total, i seleccionar els moviments per data. Utilitzar el llistat i ja tenim els resultats en pantalla. Ens donaria, en aquest cas hem de demanar clients, els clients ordenats per volum d'operacions descendent, i llestos, quedaria imprimir i s'ha acabat. Què més tenim? S'ha continuat amb l'adaptació de l'sbconte al nou règim d'IVA de caixa i s'han incorporat dues noves opcions. La situació de meritació, que ens dona la situació de les factures, ja siguin de l'exercici en curs o de l'anterior, sempre que aquest sigui igual o posterior al 2014, mostrant la factura i els diversos cobraments o pagaments, en el cas de proveïdors, que s'han realitzat. L'altra opció que tenim no es veu en l'exercici 2014,
perquè és la meritació forçosa de les factures no cobrades a 31 del 12 del 2015 o posteriors. Només és visible des d'exercicis 2015 o següents. Anem a accedir un moment a un exemple de 2015, bàsicament per veure l'opció. Aquí té dues subopcions, per factures emeses i per factures rebudes. I què ens faria això? Si ho utilitzem, s'ha d'utilitzar a 31, com hem dit abans, a 31 del 12 del 2015, ens mostraria les factures pendents de cobrament, si hem agafat la part de clients, o les factures pendents de pagament, si hem agafat la part de proveïdors, i ens deixaria seleccionar-les manualment. Un cop seleccionades, ens generaria un assentament automàtic on es meritaria tot aquest IVA d'aquestes factures. Tornem un moment al 2014 i continuarem. El següent canvi és l'editor de circulars. L'editor de circulars ja formava part del compte en versions anteriors, s'accedeix des de diversos llocs, el pla de comptes, el llibre d'IVA i el 347, per exemple. Anem a fer-lo des del 347 i veurem què ens canvia. Si ens col·loquem a la part de declarats, aquí tenim diversos comptes d'exemple, i amb el menú emergent podem accedir a les circulars de confirmació. Què ens dona de nou? Per un cantó ens dona que podem guardar plantilles estandarditzades. Per exemple, jo utilitzaré la circular de confirmació estàndard en català del 347. La carregarem. Com es pot observar, aquest és un editor que ja permet incorporar un format molt més avançat que l'anterior, que era sols text, i si es volia utilitzar en formatos gràfics es tenia que treballar amb Word. Per exemple, podem afegir imatges. Que no permetia fer. Podem canviar tipus de lletra. A fer una prova. Això li puc canviar la mida, puc posar en negreta, puc guardar aquest document com a plantilla per ús futur, etc. D'aquesta manera s'estalvia la necessitat d'utilitzar el Word com a editor de text, donat que els correus electrònics amb text sense format queden realment molt tristos avui en dia. Anem a tancar. I finalment, com sempre, s'han fet petites millores i ajustaments. Tots els errors que hem trobat al llarg d'aquests mesos s'han arreglat i s'ha millorat, per exemple, petites opcions com pot ser la importació del compte plus, que s'ha fet més oferta i que admet més variants, etc. Aquestes són les novetats de la DCB Compte 2015. Esperem sincerament que us siguin d'utilitat.